En aquest vídeo explicarem què és l'esquema d'informació i com s'organitza a PostgreSQL. L'esquema d'informació és un esquema que conté metadades. En concret, conté tota la informació que hi ha en els esquemes definits pels usuaris, com ara noms i atributs de taules, restriccions, vistes, etc. Consta d'un conjunt de vistes accessibles pels usuaris. I ara anem a veure com s'organitza a PostgreSQL. Obrim la base de dades de proves que tenim a Postgres. Allà dintre, a la secció de catàlegs, trobarem l'esquema d'informació. Aquests són els objectes que tenim a dintre de l'esquema d'informació. Una de les vistes s'anomena Tables. Aquesta vista conté informació relativa a les diferents taules que hi ha a la base de dades. El que passa és que aquí tenim moltes taules de sistema. El que anem a fer ara és refinar la nostra cerca per buscar informació relativa només a les taules dels nostres usuaris. En aquesta finestra indicarem que només volem consultar aquelles taules que han sigut creades a l'esquema públic. L'esquema públic és l'esquema que tot usuari té per defecte. Si us hi fixeu, ara només apareixen dues taules, departaments, projectes, que són el que s'anomenen taules de base, i després tenim una vista, anomenada Departaments de Madrid. A continuació, anem a veure el contingut d'una de les altres vistes del sistema d'informació de Postgres. En concret, anem a veure el contingut de la vista Columns. Aquesta vista guarda informació relativa a les columnes de les diferents taules de la base de dades. Per no veure informació de sistema, anem a dir que només volem consultar les columnes de la taula de departaments, que és una de les taules que hem creat prèviament. Anem a veure què hi ha en aquesta vista. A continuació del nom de la taula podem veure els noms de les diferents columnes, número, nom, planta, edifici i ciutat del departament. Després hi ha el número d'ordre relatiu que té cadascuna de les columnes en la taula, és a dir, l'ordre en què van ser posades les columnes en la creació de la taula. Després tenim altres atributs que indiquen, per exemple, el tipus de dades de cadascuna de les columnes i si la columna té o no o accepta o no valors nuls. La següent vista de l'esquema d'informació es diu Schemata i conté informació relativa als diferents esquemes que tenim a la base de dades. En aquest exemple podeu veure l'esquema públic, que és l'esquema on han sigut creades les taules de projectes i departaments, i també apareix a l'esquema d'informació com un esquema addicional. Finalment, anem a consultar la vista Views, que guarda informació relativa a les diferents vistes de la base de dades. Anem a fer o concretar la nostra cerca per indicar que només volem consultar aquelles vistes que han sigut creades en l'esquema públic. Com podem veure, només apareixerà una vista, que és la que hem consultat abans, Departaments de Madrid. Quina informació guardem de les diferents vistes? Doncs en el View Definition guardem la sentència de creació de la vista, al començament de la qual es pot veure en aquest camp. I després tenim altra informació, com per exemple si la vista ha sigut creada amb checkoption o no. Aquesta opció només està disponible a partir de la versió 9.4 de Postgres i si la vista és actualitzable. Les vistes de l'esquema d'informació estan definides sobre un conjunt de taules de sistema que només són accessibles per l'administrador. Les altes, baixes i modificacions d'aquestes vistes són indirectes, com veurem en aquest exemple. Acabem de crear una nova taula d'usuari en l'esquema públic, anomenada Empleats. I ara anirem a veure com aquesta taula apareix al consultar de nou la vista Tables de l'esquema d'informació. Nosaltres no hem actualitzat directament les taules de sistema, però al crear la nova taula, les taules s'han actualitzat i nosaltres ho comprovem consultant la vista Tables de l'esquema d'informació.